No pot fer això en un terreny de joc. Ronaldinho, Sergio García, llançament de Sergio García para Notario. Però és que no hi ha... Mirant amb Xavi. Xavi, Sergio! Ronaldinho, no arriba Gerard, pilota pel Xavi, que engalta! Salvat Alves sota pals! Empalma Quaresma, que en 2 temps atura. Márquez també. És l'expressió de medianoche. Ronaldinho. Encara Ronaldinho, se'n va d'un, se'n va de 2. Ronaldinho llença, Ronaldinho! Barcelona 1, Sevilla 1. Aviam com t'agradarà, veurem aquest gol a l'estem. Luis Enrique buscant a Sergio García. Has d'estar! Arriba! Luis Enrique, fluixet! Fora! Luis Enrique dins l'àrea, pot xutar, xuta i ha parat Notario! Per l'amor de Déu! Llançament, el rebuig, Faro corner. S'ha acabat, no hi ha temps per més. Final del partit, amics telespectadors.